et trobes una pedra al camí, el que has de fer és apartar-la i seguir treballant. També transmetre al món el que ets capaç de fer. Em dic Eric Navarro, estudio mitjans audiovisuals al Tecnocampus i soc DJ. Bona nit, família, bona nit! Per mi dedicar-me a la música significa transmetre emocions. El fet de posar una cançó per una parella d'enamorats és la seva cançó, per un grup d'amics és aquella cançó que li recorda aquell viatge. És el fet de transmetre aquesta felicitat que ens provoca a tots la música. El principal obstacle que em vaig trobar va ser la pandèmia de Covid-19. Va ser un peron en sec totalment. De fet, tenia tancat en col·laboració amb un altre DJ al punxar les festes majors d'estiu a la Minerva 2020 i a 2 dies del bolo em van comunicar que es cancel·lava l'esdeveniment. Això va ser un mazazo, no sé si mal dit. Però bueno, això em va servir per tornar més fort, per seguir treballant i per aconseguir els meus objectius. L'accés a aquesta indústria també està molt restringida. Has de tindre aquell contacte o aquella persona que potser et doni l'últim empujón. Però també, com he dit, has d'anar a buscar aquell contacte, has d'anar a treballar, guanyar-te el teu nom, la teva marca. Inscriu-te a Joves en Marxa, un projecte d'orientació laboral i formativa que t'ajudarà a construir el teu futur. Soc jo qui descobreixo el meu futur. Apunta ben alt i fes-te escoltar, perquè som Joves en Marxa. Ajuntament de Llavaneres.